Hola, em dic Javi León, tinc 56 anys i visco a Cambrils. M'agrada molt, m'apassiona la meva feina o l'àmbit en el que es desenvolupa la meva feina. Tinc molta sensibilitat per la música i una tercera qualitat, m'agrada cuinar, em relaxa. Mira, jo, com que he amagat la meva malaltia durant molts anys, quasi 40 anys, diguem que no he sentit directament massa aquests comentaris o aquests retrets, però sí que me'ls he fet jo mateix, a mi mateix, durant molts anys, no? I t'asseguro que és tan dur com si el rebés d'un altre, no? El que sempre m'ha provocat dolor ha sigut el fet de ser home, de tindre aquesta malaltia sent un home, perquè bueno, ja sabem que la societat, i sobretot fa uns anys enrere, la figura de l'home sempre és la figura en una família, doncs, la figura del líder, no? És el referent, no? I això m'ha provocat molt de dolor, perquè aquests comentaris me'ls he fet jo mateix, a mi mateix, i m'he sentit i m'he fet sentir inferior als demés pel fet de ser home. Per què? Què diran els meus fills o què pensaran si el seu pare, que és el referent de la família, té problemes de salut mental, no? I que, a més, la societat els hi diu constantment que una persona amb problemes de salut mental és incapaç, és inferior als demés, no? El mateix amb la meva dona, quan estava casat, no? Què pensarà de mi com a marit, no? I també com a referent de la família, no? Si sóc inferior, sóc incapaç, no? Ostres, passarà vergonya davant dels amics i també en l'àmbit laboral. I més, com us deia, que bueno, fa anys la figura de l'home era més marcada, no?, en aquest sentit. Un canvi molt important va ser quan vaig començar a col·laborar obertament. Sempre havia tingut la inquietud de fer algun tipus de voluntariat, d'ajudar d'alguna manera, posar un granet de sorra humil a la societat, no? Però mira que fins i tot això no em sentia capaç. Jo em deia a mi mateix: tu no t'atreveixes a fer alguna cosa per ajudar els demés. O sigui, tu no t'ho mereixes, tu no ets capaç, no? I em seguia cridant l'atenció i vaig dir, ostres, a lo millor aquesta és la manera d'ajudar els demés, d'aconseguir acomplir aquesta inquietud que tinc i a més, si és dintre dels àmbits de la salut mental, potser no em costarà tant, no? Vaig a trucar, que no em costa res. Així que vaig arribar a casa, vaig trucar, em va explicar una miqueta i em va convidar a participar en una formació. I, ostres, escoltaves algú de la cadira al costat que deia: a mi, quan jo visco aquesta situació, jo tinc molta ansietat. I jo pensava, ostres, a mi em passa el mateix. Si no estic sol al món. I després, al cap d'una estona, senties amb un altre que deia: a mi em costa molt gestionar aquesta altra situació. I jo deia, ostres, però és el mateix que em passa a mi. Si no estic sol, no? També alhora vaig començar a exterioritzar el meu problema de salut mental. Això va ser al voltant dels 48-49 anys, ara fa 7 o 8 anys. Llavors, fins llavors no havia dit mai res a ningú, ni a la família, a ningú, absolutament a ningú. I vaig començar a explicar-ho, no? Molta gent m'han preguntat que si és que va passar alguna cosa, no? No, jo no recordo cap fet concret que em portés a exterioritzar aquest problema que havia amagat durant tants anys, no? Suposo que un cúmul de coses va fer que jo m'atrevís a explicar-ho, entre altres coses, a trobar obertament que hi havia més gent com jo, no? Això, evidentment, m'ha ajudat molt, sí, m'ha ajudat, no? Però, com a mínim, m'ha tret la part de dolor que provoca amagar-ho. Aquesta part ja no hi és, no? I després, una feina personal de mirar de conèixer, mirar de millorar, mirar de quines són les situacions que provoquen més dolor, que amb els anys
ja les vas coneixent, a mesura que les has anat vivint, després també fent aquesta feina personal, i ja quan a vegades ja la veus vindre, i si la veus vindre, segurament pots passar pel damunt, per sota, per l'esquerra o per la dreta, no? I tot plegat fa que jo em vagi sentint millor. El que faig és explicar amb adolescents a les seves aules, al seu institut, la meva història de vida respecte dels problemes de salut mental. Jo vaig patir bullying durant 3 anys. Jo suposo que alguna cosa té a veure amb la meva depressió. Doncs el que faig és explicar-los això, però els explico la veritat, la història, vida meva pròpia, que més he escrit jo i ningú més, no? I per mirar de sensibilitzar-los, no? De que aquest és un tema molt important, molt més del que sovint es pensen, perquè ho banalitzen, per una banda, i per una altra banda, si estàs patint bullying o no et sents bé, demana ajuda. No t'amaguis, no t'ho guardis, demana ajuda a qui sigui, al teu pare, si no vols el teu pare, a la teva mare, si no la teva mare, al teu avi, si no al teu millor amic, i si no al tutor, i si no a un germà, a qui sigui, però demana ajuda. Doncs li diria 2 coses, i de fet alguna vegada m'ha passat. La primera és que si vols parlar, ens assentem, fem un cafè tranquils i jo t'escolto, el que vulguis, a l'estona que vulguis. I la segona, demana ajuda. Les primeres vegades que ho explicava, quan m'escoltaven d'aquesta manera, quan jo sentia, perquè això ho perceps, no? Que t'estan escoltant d'una manera, no sé, diria honesta, d'una manera empatitzant, fins i tot fent-se una mica còmplice, no? Això a mi em reconfortava, no? Em donava una mica de serenor. Donar-li visibilitat. Però donar-li visibilitat des de tots els àmbits, i que les persones responsables de la gestió de la nostra societat siguin els primers interessats en donar visibilitat. Malauradament hem passat una pandèmia i hem passat uns anys molt dolents, però com que de tot hi ha sempre la part positiva és que ens ha ajudat molt amb aquesta feina, no? Ens ha fet fer un pas endavant important pel que fa a donar visibilitat als problemes de salut mental, no? I és això, és que crec que no és més, però des de tots els àmbits i sense parar. Jo crec que falta en el pla d'educació o l'estructura d'educació que hi ha a la nostra societat, jo crec que falta una part molt important, que és la part de les emocions. Sí que sé que alguna cosa es comença a treballar en aquest sentit, no? Però crec que és importantíssim treballar amb les emocions des de ben petits, no? Des de que els nens són ben petits, i un àmbit de les emocions són els problemes de salut mental.